Estem a Cabassers, en un poble que pertaneix al Consell Regulador de la Denominació d'Origen Protegida Siurana. Per nosaltres és un final de carrera, però pels consumidors és un començament per a poder disfrutar d'un producte bo pel paladar, bo per la salut i produït en una zona que tenim la gran sort de tindre una baixa incidència de plagues. També que tenim un mosaic de bosc i de conreu intercalat, que això afavoreix la fauna útil. I també tenim la possibilitat de fer oli ecològic. Això és un privilegi i també és una sort tant pel productor com pel consumidor, que podrà gaudir d'aquest producte. Disfruteu la nova collita del 2020 al 2021, mirarem el futur amb esperança.